La ruta dels Corrals presenta tot el seu recorregut dins de l'àmbit natural, discorrent per diverses partides situades en el sector oest del terme municipal de Xeresa, en direcció al Mondúber. L'ermita és el punt d'inici de la ruta. Al llarg del recorregut es pot admirar el paisatge vegetal, tot i que s'adverteixen puntualment signes d'intervenció humana en aquests paratges muntanyencs. El primer signe que trobem és la partida del molí. La partida de la font del molí és un complex de rec, d'abastiment hídric humà i fou, a més, indústria de motllura de farina. El sistema hidràulic que es va desenvolupar en el segle XV i que avui en dia encara es conserva va ser el format pel molí. El repartidor d'aigües, les canals que li portaven l'aigua des del naixement, la torre del nou molí, la séquia que es dirigia cap a l'est del poble, travessant el barranc mitjançant un aqüeducte amb un arc per a dirigir-se cap a les hortes del molí, on ompliria la bassa de la font del molí. Una vegada assolit el complex de rec de la font del molí, el camí s'endinsa muntanya amunt per a oferir un recorregut per les ruïnes dels corrals, que són l'empremta dels intents d'explotació ramadera de la muntanya al terme de Xeresa. La primera de les construccions dedicades al resguard del ramat que trobem és la del Corral de les Cabres. De tots els corrals de la ruta, aquest és el més complex pel que fa a la quantitat d'estances. Aquest corral és el més pròxim a la població. Més amunt del Corral de les Cabres trobem el Corral de Milores. La tipologia típica dels corrals està formada per la part de la vivenda amb la cuina i els dormitoris i una altra part normalment descoberta per al ramat. A meitat de camí és recomanable fer un descans al peu del naixement de la font del Mondúber. El següent punt de parada és el Picallo, d'on es pot gaudir d'unes fabuloses vistes. A l'ombra del Gran Pi està el Corral de l'Obreret. L'erecció dels corrals respongué majoritàriament
a la necessitat de donar servici a aquells ramats transhumants a la recerca de pastures d'hivern, a canvi de disposar del fem que els produïa i així femar els nous bancals d'oliveres. Molt a prop d'aquest punt trobem la formació rocosa dels Flarets. I per últim, arribem al corral de Focchio. Aquest presenta una singularitat respecte a la resta dels corrals que hem vist. Per un lloc està la construcció per al ramat i per l'altre la vivenda. Així conclou la visita als corrals. El visitant que ho desitge pot seguir ascendint fins al cim del Mondúber per la ruta PRB 153 i després baixar de nou al poble per esta ruta alternativa. Entra en ikimaps.com per a consultar un mapa interactiu de l'itinerari complet d'aquesta ruta.